La Casa Orsola, Barcelona serà una ciutat més podrida del que està. Hem vingut aquí perquè els nostres fills no poden viure aquí al barri. El més greu és que treballant i tenim bones feines no poden viure. Tots estem cagats de que se'ns acabi el contracte. La Casa Orsola és un exemple del que està passant en molts blocs de pisos, barris i districtes de Barna. Un senyor, un fons voltor, una empresa, compra un edifici, fa fora els veïns, fa fora la vida del barri. És un símbol de la dignitat d'aquesta ciutat, no? De la gent que, en comptes de marxar en silenci, es planta i diu, això és casa meva i la defenso per mi, però també la defenso perquè els meus fills puguin seguir visquent a Barcelona. Perquè l'habitatge a Barcelona ara mateix és una desgràcia. No estic a punt que em facin fora, però estic pagant un lloguer que cada vegada está más a prop del meu límit. He venido aquí a apoyarlos porque en mi caso también me está pasando lo mismo. Tinc 49 anys i demà és el meu desnonament. Li hem d'agrair la militància i la valentia del Josep per defensar la dignitat de la gent que vol els pisos i les cases a Barcelona per evitar-los. Bueno, estic fet pols d'aquests dies de tanta feina, de dormir poc, però això t'anima molt. Casa Orsola ha de ser una casa indesnonable, que això és el símbol d'aquest gir, d'aquest canvi de moment, de dir, ja no marxarem. La mobilització és l'única alternativa que ens queda.